la música sempre han omplert el món i la vida de les persones que l'han habitat. A tot arreu, totes les cultures han expressat els seus sentiments i les seves emocions a través meu. He tingut el plaer de conèixer tot l'art, tota la cultura, i sabeu, hi ha una gent que sempre m'han captivat. Els indis americans, amb les seves danses, els seus vestits, les plomes, la seva manera de viure i la seva música han estat repetibles.